La primera interpel·lació és sobre les conseqüències econòmiques i socials de la política d'infraestructures. Presentada pel grup mixt, té la paraula el senyor Quim Arrufat. Bé, bon dia. Comencem la interpel·lació que fem sobre la política d'infraestructures, sobre les seves conseqüències en termes socials, en termes econòmics i en termes territorials per al país, i ho volem fer amb un breu repàs a les darreres notícies relacionades amb infraestructures a la premsa, per emmarcar i ubicar la dimensió del conflicte de les infraestructures al nostre país i el seu pes en l'economia. ACS reclama otros 350 millones al Estado por sobrecostes del quebrado AVE a Francia. Un estudio concluye que ninguna línea española de AVE es rentable. Se han gastado más de 40.000 millones de euros solo en la construcción de las líneas. El Ministerio de Fomento, en pleno año electoral, quiere poner en servicio 1.000 kilómetros más. Los investigadores del informe destacan el alto coste de oportunidad que habrá asumido la sociedad española como consecuencia de tales decisiones de inversión y la persistencia de sus consecuencias para el futuro. La Generalitat assumirà 275 milions de deute de la concessionària de la C-17. En consecuencia, las seis grandes constructoras españolas regresan a beneficios en 2014 pese a caer la facturación. ACS, 717 milions d'euros, Ferrovial, 402 milions d'euros, Acciona, 185 milions d'euros i així, etc. Any anterior, les grans constructores guanyen un 53% més i una altra vegada 202 milions d'euros, 180 milions d'euros de les constructores. És a dir, una relació absolutament proporcional entre el que ens estan costant les infraestructures, que no es poden pagar, que s'endeuten, que es multiplica el seu cost, i el que estan guanyant les grans constructores a l'estat espanyol. Però el llistat pot seguir, el llistat de despropòsits. He agafat només uns exemples a l'atzar de la premsa. L'AVE a França, l'AVE a l'estat espanyol, el segon país amb més quilòmetres d'alta velocitat del món, l'Eix Vic-Ripoll, però podríem continuar. Alguaire, l'aeroport de Castelló, de Catalunya, el 95 milions d'euros. L'estació del TGV de Sagrera, 813 milions d'euros. La MAT, 700 milions d'euros. Finançament privat, propietat privada, però que paguem tots a través de la factura elèctrica. L'eix transversal, 700 i escaig milions d'euros, que ens costarà, una vegada finançat amb pagament diferit, 2,5 vegades el seu cost real. Canal Segarra-Garrigues, que va començar costant al voltant de 1.500 milions d'euros, que ja anem pels 2.000 milions d'euros. La gran obra, diguéssim, el gran monument al finançament diferit i al pagament d'extres i extres durant molt de temps. La línia 9 del metro, que va començar pressupostant-se a l'inici de tot per 1.947 milions d'euros, que el 2008 ja en costava 6.500 en el pressupost, que el 2011 ja en costava 6.927 i pel sistema de pagament de cànons anuals hi sumaven 9.692 milions d'euros més fins a sumar el cost aproximat actual, això en vam parlar en una reunió a principi de legislatura amb el propi conseller, i en suma 16.619 milions d'euros de cost. És a dir, una multiplicació per 4 i per 5 dels costos inicials de l'obra. Tot això, òbviament, relacionat amb un Departament de Territori i Sostenibilitat que dedica el 43% del seu pressupost al pagament
diguéssim, d'aquestes obres ja fetes i els pagaments diferits, 696 milions d'euros, però que projectats cap al futur, bàsicament amb la informació que tenim sobre la taula derivada del Compte General de la Generalitat de 2012, hi ha en factura i pendent de pagar 27.704 milions d'euros, que ens podem ben creure que augmentaran, sense que hi hagi noves infraestructures, amb el temps per la incapacitat segurament de pagar-ho en el moment que toca. Deute de 27.704 milions d'euros derivats d'infraestructures fetes amb pagaments diferits o amb diferents tipus de finançament a futurs, que ens endeuta i ens hipoteca fins al 2044. És la gràcia d'aquelles polítiques de col·laboració pública o privada en el finançament de grans infraestructures derivades dels tractats de Maastricht, de l'entrada en trompa de les polítiques neoliberals en els estats de l'Europa occidental a partir de la dècada dels 90, impulsada sobretot pels governs de Gran Bretanya i d'Alemanya. La financerització absoluta de l'economia pública, del pressupost públic, és a dir, tota institució viu permanentment endeutada. Deute públic que acaba sent el nou Parlament no democràtic on s'asseu el capital per decidir què poden fer, què han de fer, com han de pagar, què han de construir, què han de construir les administracions públiques. Un deute públic que és el nou Parlament no democràtic del capital financer. Construir per construir, això és la sensació que tenim que s'ha fet en els darrers anys en aquest país. Construir per construir, en molts casos, que hipotequen el futur de les finances públiques, però també el futur del territori i el futur de les pròpies polítiques públiques. Qui ha de pensar en transport públic col·lectiu si ha fet infraestructures pel transport privat que encara deu fins al 2044? Qui ha d'apostar per determinades polítiques de transport si ha fet infraestructures per al transport privat, que si no hi circulen cotxes privats ha de pagar trinco-trinco, que és el que està passant ara mateix amb la major part d'infraestructures viàries que estan en vies de pagament encara a Catalunya, que si no hi circulen prous cotxes privats és la Generalitat qui ha de suplir aquesta manca de transport i, per tant, qui voldrà mai desenvolupar un transport públic eficient, col·lectiu, econòmic en aquest país. No resol, hipoteca, a més, el territori, perquè la travessa amb grans infraestructures que, òbviament, fragmenten el territori, el foraden, el marquen i, a més, deixen la petjada de per vida. No resol problemes. Estan moltes d'aquestes infraestructures, sobretot les viàries, les orientades al transport, orientades no a resoldre problemes de fluxos i de tràfics presents, sinó a proposar-ne de futurs. Volem que la gent es transporti cap aquí, cap allà, etc. I per això fem la infraestructura, no pas hi ha un problema de transport i per això la fem per resoldre-la. Exemples, l'aeroport d'Alguaire i tants altres. Una política de duplicació, una política absolutament irracional i absurda de duplicació d'infraestructures, la P7 amb la 7 i tantes altres carreteres que transcorren paral·leles i que s'estan ampliant, duplicant, construint perquè unes són de pagament, les altres no han de ser de pagament o en pagament amb peatge a l'ombra, etc. No té cap mena de sentit territorialment ni en temes de mobilitat ni de transport duplicar infraestructures. Una cultura de la megalomania, de fer grans aeroports, grans infraestructures, grans carreteres, grans obres que costin molts diners, grans línies de metro, la més llarga d'Europa, una gran estació de tren d'alta velocitat, les línies, el major nombre de quilòmetres d'alta velocitat, el segon país amb major nombre de quilòmetres d'alta velocitat del món, és a dir, una cultura de la megalomania. Nosaltres estem convençuts que des de fora ja ens veuen. Des de fora ja ens veuen. En aquest país, al conjunt de l'estat espanyol i a Catalunya, participa absolutament de la mateixa cultura política i cultura d'endeutament de l'estat espanyol, exactament la mateixa, com a un país de nous rics. Un país que no van saber gestionar la bombolla immobiliària, que es van creure que eren grans i poderosos i que podien anar construint com faraons d'Egipte. Ens veuen, estem convençuts, amb una barreja de ridícul i de riure. Una barreja de banda de saquejadors i de nous rics. Banda de saquejadors perquè hi ha unes empreses constructores a l'estat espanyol que són, ja ara,
multinacionals, òbviament, les hem finançat durant molts anys, els hem proporcionat molts beneficis fins a aconseguir que siguin empreses multinacionals que ara fan negoci a d'altres llocs, però que l'han fet i han tingut aquest capital i han tingut aquesta força perquè primer han passat per l'estat espanyol i per Catalunya per saquejar les arques públiques i assegurar-se que fins al 2044 els hi seguirem pagant quotes, lletres i, per tant, un finançament fix. Adolf Tudor, que quan va passar per aquest Parlament ja va dir que a la Comissió de Caixes ja va dir que en aquest país hi havia hagut borratxera de crèdit i nosaltres pensem que també hi ha hagut borratxera d'infraestructures. S'ha generat el deute i la generació d'interessos, és a dir, el traspàs de pressupost públic al capital financer i a les grans constructores com un modus vivendi, una generació d'interessos permanent i sense fi i sense data final. És bàsicament que validem aquella frase, aquella màxima que diu el deute no es torna mai, simplement es renegocia. I nosaltres estem adquirint tant de deute i estem multiplicant-lo tant que, òbviament, és permanent el deute que tindrem i la seva generació d'interessos. Cal, pensem nosaltres, una reflexió en profunditat sobre diversos aspectes que afecten la política d'infraestructures, qui les fa, a més, com es financen i quines hipoteques fem cap al futur. Una reflexió profunda sobre el deute, a qui devem, per quant de temps, quant ens està costant la política de finançament d'infraestructures en interessos, quan hem pagat. Hem pagat ja més del que realment han costat totes aquestes infraestructures? Bastant més, segurament. Això cal explicar-ho i cal dir-li a la ciutadania, en previsió de noves i futures infraestructures. Penseu que quan es fan infraestructures acabem pagant 2 i 3 i 4 vegades més el seu cost. I això ho paga, finalment, la gent privant-se de serveis, de polítiques públiques que després no es poden executar. Cal una reflexió, i acabo, profunda sobre justament aquest finançament d'infraestructures, però també sobre el mapa de les infraestructures que calen i no calen en aquest país. Perquè no sé si en conjunt necessitem tants aeroports, necessitem tantes carreteres, necessitem tantes autopistes, tantes duplicacions d'itineraris, necessitem tantes infraestructures d'alta velocitat o necessitem totes les infraestructures, les que s'han fet, les que estan pagades, les que s'estan pagant, les que s'han planificat i les que encara es volen fer. Moltes gràcies. Té la paraula per respondre l'honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat. Molt bona tarda, molt honorable presidenta, il·lustres diputats i diputades, senyor diputat Quim Arrufat, senyor secretari d'Infraestructures, autoritats que ens acompanyen. Vull pensar que no és la gana el que ha buidat l'hemicicle, sinó l'agenda intensa que tenen les diputades i els diputats, i ho lamento profundament que es trobi l'hemicicle en aquestes circumstàncies, perquè, senyor Arrufat, des de la discrepància política que sap que tinc amb les seves posicions, la veritat és que sempre sentint-lo intervenir augmenta el meu respecte cap a la manera com defensa les seves d'opinions i de posicions. És una intervenció rigorosa, que va al moll de l'os, que va al fons de la qüestió i que ens interpel·la a tots a revisar quin és el model de creixement que tenim al cap, què entenem per progrés en la nostra societat i a fer-ho autocríticament. Fer-ho críticament i fer-ho autocríticament. Crec que aquesta és una reflexió especialment oportuna, perquè el nostre país efectivament viu un moment fundacional i per tant quan parlem d'un nou país o d'un país nou, jo crec que els debats que vostès situen estan al cor, al moll de l'os, de les oportunitats però també dels problemes que tenim. Jo dic que li respecto cada vegada més intel·lectualment i políticament les seves posicions, però que en discrepo perquè efectivament en la diagnosi estem d'acord. Segurament no hi estem en les solucions. Quan vostè parla en definitiva d'unes elits extractives, com vostè parla de com el bon capitalisme ha estat absolutament segrestat, castigat per un capitalisme que en podríem dir castís, com diu el senyor Lluís Garicano, o d'una sèrie d'amics del poder que han après a fer negocis, que han après a viure, a projectar-se a costa sovint de negocis vinculats a l'administració, vostè encerta. I jo ho reprovo. El bon capitalisme, el que ha fet possible el progrés tal com el coneixem avui, aquests nivells de benestar tal com els coneixem avui, aquí, a Espanya, a Catalunya, ha estat segrestat
per unes elits extractives que estaven vinculades o a guanyar-se la vida, a guanyar diners, formant part d'empreses i de consells d'administració més o menys regulats, o siguin amics del poder. I aquesta és la realitat en la que ens trobem. I el capitalisme a Espanya torna a estar de nou segrestat. I nosaltres, en la mesura que formem part de l'estat espanyol, formem part d'una economia i d'un capitalisme absolutament segrestat. I per tant, quan vostè ho denuncia, jo hi estic d'acord. Altra cosa és quines són les respostes a aquest segrest i a aquest deteriorament de les institucions que hem patit i que patim, com a conseqüència de la corrupció, com a conseqüència de tantes dinàmiques absolutament reprovables. Fixi's que aquesta és l'agenda. Com regenerem unes institucions absolutament lesionades a nivell espanyol i també a nivell català, i com regenerem també el bon capitalisme que en definitiva es posa sempre al servei de la societat. Vostè ho ha descrit molt bé. El Departament de Territori és conegut, més de 1.600 milions d'euros aprovats enguany, més d'un 18% de creixement respecte a l'any anterior, i en canvi no serà un any en què puguem fer massa coses. Entre d'altres coses perquè més del 44% del pressupost queda absolutament hipotecat per l'obligació, subratllo, l'obligació d'atendre pagaments diferits. Vostè ha formulat una pregunta retòrica, no, en algun moment donat, de dir el Departament de Territori dedica 700 milions d'euros. No dedica, es veu en l'obligació de dedicar. Perquè pot imaginar vostè fins a quin punt em disgusta que aquests centenars de milions d'euros ni serveixin per enfortir el nostre teixit empresarial. Van directe a les arques de les entitats financeres. Perquè en algun moment donat hi va haver-hi un excés de motivació, per dir-ho suau, en aquest país, i una falsa idea del que era el progrés. Hi va haver-hi una onada excessivament expansiva des del punt de vista de les infraestructures. No dic que es fessin massa excessos, que se'n van fer alguns. Vostè n'ha identificat amb una valentia que l'honora. Jo procuro ser més discret, atesa la responsabilitat que tinc com a govern. Però és evident que es van fer grans excessos, que hi va haver-hi un excés de motivació. A Catalunya segurament no tants com en el conjunt de l'Estat, però també se'n van fer. Ha sorgit un col·lectiu d'enginyers i d'arquitectes que es diu Nació Rotonda, que ha identificat fins a 700 ferides al conjunt del territori de l'estat espanyol, algunes també a Catalunya. Ferides de la dècada prodigiosa, d'uns anys en què, en definitiva, tot valia. El resultat és clar i evident. Un país absolutament ferit, amb urbanitzacions a mig fer, amb promocions d'habitatges tancades, buides, públiques i privades, també públiques, per aquell miratge, aquella ambició que justificava en ella mateixa. Vostè ha posat el dit a la llaga quan ha parlat de l'alta velocitat espanyola. Un miratge que també en van ser víctima països veïns i que han corregit amb honestedat, amb valentia. Hi ha molt poques veus a l'estat espanyol que denunciïn això. Vostès ho han fet. Ciudadanos ho està fent a l'estat espanyol, els honora. I nosaltres portem molts anys fent-ho, aquí a Catalunya. L'alta velocitat no respon en aquests moments a cap tipus d'anàlisi i de plantejament de retorn social. I aquesta és una realitat objectiva. És més, l'estat espanyol no se'l podrà permetre a mig termini, el seu manteniment. Altra cosa és fins a quin punt els governants de torn estan en condicions d'actuar autònomament respecte a una pressió lobística de sectors que en fan un negoci en si. I si algun dia aconsegueixen que aquestes noves infraestructures i aquests serveis ferroviaris o aquestes noves carreteres tinguin cotxes circulant al seu damunt o ciutadans pujant al tren, millor. Però no és necessàriament un objectiu perseguit ni que justifiqui l'actuació. Això és terrible i ho hem de denunciar. Altra cosa és com ho farem. Jo, de totes maneres, li diria, posats a respondre com podem redreçar el desastre que hem heretat. Com podem redreçar el desastre que hem heretat? I com podem sintonitzar amb una sensibilitat que jo vull pensar que també és majoritària en la societat, d'exigència de regeneració econòmica, amb una economia de mercat basada en el capitalisme que ha fet més bé que mai en la història de la humanitat, i unes institucions democràtiques basades en una democràcia representativa de base liberal que també s'ha demostrat el millor dels sistemes possibles. Com podem regenerar l'economia de mercat i com podem regenerar les institucions democràtiques pròpies d'un estat de dret? Aquesta és la pregunta. I jo en aquest sentit penso que ens equivocaríem si per una banda tornéssim amb un creixement desaforat, ens equivocaríem, les ferides són evidents, el sobreendeutament és evident, però també ens equivocaríem si creiéssim que sortirem d'aquesta situació extrema apostant per un decreixement que no fos realment sensat, raonable. Aleshores, quina és la tercera via?
que hem de ser capaços i prou madurs de plantejar una solució que es plantegi el progrés, que es plantegi el creixement basat en la innovació, no basat en dinàmiques expansives, perquè la innovació genera progrés per tothom i genera creixement sostenible. I aquest és el punt d'equilibri. Aquesta és la tercera via entre plantejaments antics, propis dels temps decimonònics i fins i tot del segle passat, i plantejaments nous, plantejaments que ens interpel·len a fer un creixement sostenible. En aquest sentit, saben que en aquesta legislatura hem trencat i hem fet un punt d'inflexió amb un discurs polític que estava acostumat a fer discursos expansius. Necessitem més carreteres, necessitem més autovies, necessitem més autopistes, necessitem més... No, perdoni, aquest no és el plantejament del govern de Catalunya. Tenim un país notablement madur en matèria d'infraestructures. Tenim un país raonablement madur en matèria d'infraestructures. Ha arribat el moment de la seva gestió intel·ligent, de la seva gestió al servei de la ciutadania. És evident, però, que en aquest sentit segurament discreparem vostès i nosaltres sobre qui ens hi ha d'ajudar a fer això possible. I en aquest sentit li avança el govern de Catalunya i aquest conseller que li parla, estem convençuts que les fórmules de partenariat públic-privat són bones. No la seva pràctica abusiva, però les fórmules de partenariat públic-privat són bones i ho hem de poder defensar, n'hem de poder discutir. Se n'ha abusat, efectivament. S'ha posat contra les cordes les finances de la Generalitat, efectivament. També li vull dir que ho han fet govern d'esquerres i que nosaltres ara en som víctimes. Estem intentant remuntar una situació heretada. Subratllo, heretada. No, és així, no rigui algun diputat que ho sap que és així. I per tant això s'ha de poder dir amb claredat i amb honestedat, perquè a la història ens hem de remetre, a la història més recent. En aquest sentit ens hem de conjurar a remuntar la situació, però diguem les coses amb la precisió i el rigor en què vostè ho ha fet en la primera intervenció. Jo li ho admeto. Crec que les fórmules de partenariat públic-privat són positives per un país. S'ha demostrat a Catalunya, s'ha demostrat en tot el nostre entorn occidental. Altra cosa és què hem d'esperar d'aquest partenariat públic-privat. N'hem d'esperar només vies de finançament quan ens trobem amb una manca de recursos? Això és un error, és evident. És evident que el que s'espera de l'aportació privada és valor. En definitiva, incorporar allò que l'administració segurament en alguns contextos no està en condicions d'oferir. Per tant, jo crec que aquest és el plantejament en el que ens hauríem de conjurar i en tot cas li admeto que això forma part de lo discutible i que en un país normal l'alternança política fa possible períodes més expansius per part de l'administració i períodes, en definitiva, on el sector privat aconsegueix tenir un paper motor que de fet és el que forma part de la millor i més profitosa tradició a Catalunya. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. Per la rèplica té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Bé, gràcies per la resposta. Mira, nosaltres, si en algunes de les coses que he dit discrepem és sobretot en la conveniència, vostè ha dit, el partenariat públic-privat en bona mesura i ben tractat, això és una mica com el mercuri i la carn de vedella, no? Que si hi ha 0,000 mil·ligrams és una dosi normal que conté la carn de vedella, però resulta que ens n'hem begut una gerra sencera. I per tant de mercuri, ni en carn de vedella ni sense carn de vedella, de mercuri no ens en podem prendre més perquè de partenariat i de finançaments públics o privats és bàsicament el mecanisme a través del qual hem perdut absoluta autonomia com a administració pública per fer cap tipus de política de país, a través del deute i a través dels pagaments diferits fins a l'any 2044. Dues advertències oficials recentment s'han fet sobre els mecanismes de finançament públic-privat o de finançament privat per a inversions públiques. Una és del Consell de Treball Econòmic i Social, que adverteix que només en casos excepcionals on l'administració no hi pugui arribar i la infraestructura sigui estratègica, s'hauria de, només en aquests casos excepcionals, recórrer a fórmules de finançament que impliquessin el finançament privat o l'adalantament del finançament per part del capital privat. Una segona del síndic
de la Sindicatura de Comptes, el senyor Jordi Pons, que en el vot particular al Compte General de la Generalitat de 2012 adverteix de la necessitat d'analitzar l'ús de les fórmules de col·laboració público-privada, fiscalitzar si s'ajusten fins i tot a la legalitat vigent, valorar-ne en cada cas la idoneïtat davant de fórmules alternatives i fer una seriosa advertència sobre el cost que té l'ús d'aquesta fórmula. I en aquest sentit, el propi síndic identifica les següents amenaces en les fórmules de finançament privat d'infraestructures. 1. Són operacions d'una elevada complexitat. 2. Presenten una elevada subjectivitat en l'anàlisi de la transferència dels riscos. 3. Són, en alguns casos, de difícil control. 4. Són a llarg termini. 5. Per tant, suposen decisions que tenen efectes a 25, 30 anys o més, quan a més comprometen un volum de despesa de difícil modificació en el futur. 7, o no sé quin número, impliquen un trasllat intergeneracional dels costos. Es fan infraestructures ara que les pagaran no només aquesta generació, sinó les generacions futures. Poden afectar el principi de transparència pressupostària, hipotequen els pressupostos futurs durant molts anys i decideixen per un període de molts anys un determinat model de gestió de les infraestructures. Per tant, són decisions que no es poden prendre a la lleugera i que s'han pres en aquest país, entenem nosaltres, molt a la lleugera, creient una tesi del capitalisme bo, que és el creixement infinit. L'economia sempre creix i, per tant, sempre hi haurà més pressupost disponible per pagar més que l'any anterior en termes de retorn d'amortització de capital. Per tant, la intervenció del capital privat en el finançament d'infraestructures ha suposat hipotecar el país per les generacions futures, violar el principi de transparència en molts casos, signar contractes enormes per l'administració i en benefici d'empreses privades, construir infraestructures d'escassa repercussió social i bandejar el finançament i millora del transport públic com a conseqüència d'aquesta aposta estratègica per grans infraestructures de transport pel vehicle privat. Nosaltres ens ha dit una de les, vull fer un parell de rèpliques a coses que ha dit, un parell d'advertències, ha dit no sabem ja qui fa prendre les decisions al govern respecte a l'alta velocitat. Si hi ha un lobby que està pressionant i és molt poderós, infiltrat també dins del poder, que acaba fent prendre decisions de continuar, vull dir, aquest any mateix el govern espanyol pensa posar en funcionament 1.000 quilòmetres més d'alta velocitat, absolutament deficitària, d'un cost enorme que anirà en detriment de medicaments, de polítiques públiques, d'ajudes, etc. I nosaltres diem, per això hi ha una solució. Recentment s'ha sotmès a un procés participatiu i finalment a una consulta als veïns, als habitants, per on passava la línia d'alta velocitat a França, on havia de passar a Bordeus, Tolosa i Bordeus-Dax, per declarar-la o no d'utilitat pública i, per tant, d'infraestructura estratègica. I finalment, després del debat, de posar dades sobre la taula, donada la paraula a la gent ha decidit que allò no tenia sentit que passés aquella infraestructura per aquell territori. Per tant, donar la paraula a la gent no només serveix com a recurs retòric, sinó que serveix també per frenar lobbies. Si cada infraestructura, a partir d'una certa inversió, d'un cert impacte territorial, d'una certa hipoteca en el futur, s'ha de sotmetre a un procés de consulta prèvia informada per part de la ciutadania, és garantia de màxima transparència, de màxim debat i, a més, de frenar, si cal, els lobbies. Perquè acompanyat a la consulta prèvia i informada hi ha d'haver auditoria d'aquella infraestructura, de tots els riscos, dels costos en el futur, dels riscos de fer créixer el cost en interessos en el futur, etc. És a dir, auditories de cada proposta d'inversió en infraestructures que es faci en el futur, transparència màxima, consulta a la ciutadania per frenar lobbies, per frenar decisions irracionals que hipotequen el futur i que hipotequen la política pública del futur també. Finalment, una frase que nosaltres, que resumeix una mica la posició en què es troba ara mateix d'inferioritat l'administració pública i, per tant, la sobirania popular respecte al capital financer que ha decidit ja i que està intervenint dins de l'administració fruit del deute. Què més dona que la política sigui democràtica mentre l'economia no ho sigui? Per la rèplica té la paraula l'honorable senyor Santi Vila. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. No sé si m'he de preocupar perquè estic molt i molt d'acord amb vostè. I per tant, això ha de ser, no sé si en la bancada que dona suport al govern, això serà motiu de preocupació. Començo pel seu final.
amb una cosa que, de fet, veig aquí el secretari d'Infraestructures, ja hem incorporat en aquesta legislatura. No programem ni no duem a terme ni una nova infraestructura que no n'haguem auditat la conveniència, l'oportunitat, des del punt de vista dels costos, des del punt de vista de la seva sostenibilitat. Això ja ho hem incorporat. Per tant, això a Catalunya ja ens distingeix respecte al conjunt de l'Estat. Alguna altra comunitat ho ha començat a fer també. Nosaltres ja fa temps que ho fem, i més que ho farem. De totes maneres, el debat de fons segurament ens torna a separar una mica, perquè jo crec que estem sincerament davant d'una cruïlla, perquè que compartim que realment l'Estat es troba absolutament pressionat, si no segrestat, per uns lobbies que han sabut posar segurament les decisions en matèria d'infraestructures al seu servei i no al servei de l'interès general, no vol dir que no puguem intentar tornar a recuperar el lideratge de l'administració per posar una economia de mercat al servei de la ciutadania. Fixi's una cosa, vostè ho ha identificat molt bé, problemes que hem tingut amb les concessions, que sovint les concessions eren falses concessions, perquè el moll de l'os de la concessió és com es reparteix el risc i ventura d'aquella concessió. I quan el privat l'únic que fa és finançar una actuació, això és una falsa concessió, això és una estratègia de finançament. Nosaltres estem revisant tot el marc concessional que en aquests moments tenim en matèria d'infraestructura viària per garantir tornar a buscar equilibris des del punt de vista de risc i ventura. I el privat incorpora tecnologia, incorpora la seva capacitat d'innovació, atenta a un marc de mercat que genera les dinàmiques de competència. I aquí és on l'administració pública sempre perdem competitivitat, perquè nosaltres no ens moguem en un marc de competència. En canvi, els privats sí que s'hi mouen. D'aquí la seva aportació tecnològica, la seva aportació que pot ser en valor, no només en finançament. Aquest país, durant la dècada prodigiosa, va confiar excessivament en el partenariat privat per resoldre problemes de finançament. I quan a partir del 2007 tots els indicadors macroeconòmics ens deien que havíem de posar el fre, aquí es va continuar gastant. I com que es van tancar els mercats financers, es van anar a buscar operadors privats que financessin actuacions. I així se'ns va. I aquest és el desastre que hem heredat, descrit acadèmicament, on hi ha consens. On costa més és a l'hora d'arbitrar les solucions per sortir d'aquest consens. Jo li ben asseguro que coincideixo amb l'anàlisi, amb la diagnosi que ha fet la Sindicatura de Comptes. El risc i ventura de les concessions és un tema molt delicat, molt complex. L'estem intentant remuntar, com ho és, sense cap mena de dubte, certa l'acusació que aquest tipus de pràctiques, en la mesura que han estat abusives, són absolutament injustes, jo diria que èticament injustes, per les generacions futures. Per què? Perquè un conseller de torn pogués presumir en un moment donat, hem hipotecat per moltes generacions el present i el futur i la capacitat d'actuar i d'invertir i d'incidir en la realitat econòmica i social del nostre país. Les retallades d'avui s'expliquen en bona mesura per les pràctiques abusives en matèria d'expansió d'infraestructures que es van fer, especialment en el bienni 9-10, perquè jo puc comprendre la vocació expansiva que hi va haver-hi durant l'any 4, durant l'any 5, durant l'any 6, durant l'any 7, perquè eren anys en què tots ens vam il·lusionar en rematar el procés de modernització d'aquest país. Fixi que estic elogiant uns anys en què hi havia un govern d'un altre color, però és absolutament inadmissible la pràctica abusiva que es va fer de mètodes de pagaments diferits a partir del bienni 9 i a partir de l'any 10. Absolutament inadmissible. I així estem. En tot cas, li puc assegurar que nosaltres treballem per fer possible, lògicament, complir amb les nostres obligacions financeres, no tornar a cometre aquests errors, i perquè això sigui així, fins i tot amb mesures legislatives, estem protegint el bé comú, l'interès general, de les tentacions expansionistes de futurs nous governs o nous consellers que hi pugui haver-hi, que en tot cas treballarem perquè no arribin. Moltes gràcies.